Manolo és dels membres més antics de Sa Boira Teatre i és d'ençà que es va crear i per ell pujar a l'escenari és tenir l'oportunitat de viure i ser tot allò que no pot ser a la vida real. Poder ser lo que no puedo ser en la calle. O sea, cualquier personaje de los que hago en el escenario, en la calle no lo puedes hacer. Y en el escenario tienes libertad para hacerlo sin sentirte ridículo. No he olvidado nada más y nada menos que dentro de 14 días me caso con Charles. I és per això com Manolo es converteix aquí en el Padre Pepis, un personatge una mica boig i afeminat, ple de comicitats que aviat arriba al públic. I és que per aquests actors, com per a tota la resta, el contacte amb el públic és allò que més els atreu quan surten a l'escenari. I puges a l'escenari i el públic t'aplaudeix. Això és el millor, és la millor sensació, perquè tu mateix dius, joder, ha sortit bé. Lo que quieras. Padre Pepis és, juntament amb Yerma, una de les dues produccions que Sa Boira ha preparat per celebrar els 30 anys de la companyia. I hem fet molt de mesos de feina perquè és una obra bastant aparatosa, sobretot a nivell d'entrades, sortides i una mica de canvis, una mica de personatges. Fins a 13 actors treballen en aquesta obra que podreu veure avui a les 8:30 del vespre al Teatre Principal de Santanyí.